quart, hora i mitja, però és molt intensa i molta pressió, que és un joc més que res d'explosió, no? Que en això ara tens que estar donant-ho tot, estar a tope, i que sí, necessites pues, per poder rendir i jugar pues, una preparació prou especial. Oh, mira! És un poc trist, no?, el perdre, però tens que... Tens que saber perdre, també, no? I jo, pues, tinc que ser agraït, no?, perquè al llarg de la vida sempre l'afició m'ha tratat molt bé, no? I és d'agrair, i ara públicament és donar les gràcies. Home, pues, recuerdos, n'hi ha molts, viatges amb els junts, i després la convivència que han tingut, després en el terreno de xoc, pues, ixes xicotetes discussions, o com vull dir-li, no?, que han tingut, degut a l'eufòria del moment, no?, però després han sigut molt amics. No, ell i tots, quasi tots, no? O sigui, no sóc jo sol, són entre tots. S'alegrem molt de veure-mos, no sé quina, Vicenticó. Una figura que es queda, amb molts reptes per guanyar. Una altra que se'n va mentre es transforma en mite. I unes altres que recorden els temps de glòria, quan eren les estrelles dels trinquets. Per a tots, milers d'hores entre lloses i daus, escales, cordes i aplaudiments. I una passió compartida, la pilota. La pilota valenciana es practica en quasi la totalitat del nostre territori. Este poble n'és un exemple molt especial, un fructífer bressol de pilotaris. Ací ha nascut el més gran dels últims 20 anys, la llegenda en actiu, Paco Cabanes Pastor, qui es va vestir de pantaló blanc amb el nom del seu poble, el Genovès. Era xicotet molt boniquet i molt graciós, en un carrer... el carrer La Font, que diem, i tenia molta mà la pilota, i jugava molt bé. I els homes que passaven feien, aquest xicot que és el campió del poble, perquè juga molt bé. Els veïns del Genovès senten una adoració reverencial per Paco, l'ídol més carismàtic del poble. Així s'ha jugat a pilota des de sempre, i els triomfs del campió han fet molt perquè es convertisca en l'esport més popular. Així a tot l'or, en el trinquet a tot l'or. Si ves així en la edat d'esports, ja a la pilota siga. A entrenar-se i el que siga. Ja que així els millors del món estan així. Així des de xocoteig venen tots al trinquet a jugar, des de molt xocoteig, i es crea un ambient i solen vindre tots els dies a fer una partida. Influència un poc de genovès, quizás, perquè t'he dit que així de tota la vida ha hagut molta afició. Antes, en el carrer, ja recordo jo que és l'abuelo, el meu pare, en contany, que sempre ha hagut molta afició, no? Entonces, pues, a l'eixir Paco, pues, a lo millor pues, sempre la joventut, si haver eixit, no sé, un futbolista, pues, a lo millor tots havien anat al camp de futbol, no? Però en este cas, si damunt de que a tots ens agradava, pues, l'eixir, quizás Paco, pues, tota la joventut s'ha dedicat un poc al trinquet. Enric Sarasol ha guanyat les dues últimes edicions del campionat individual d'escala i corda, precisament contra el genovès. I Paco sap que la retirada no està massa lluny. Home, però lamentablement no. Lamentablement estic anant ment i tot el bonico de Paco està allà. No puc donar més. Jo lamento també, no? Perquè jo he disfrutat tant com ells i ha portat el que ha sabut en la meva vida i allà està. El genovès està entrant en el temple dels mites després d'haver-ho guanyat tot. S'ha imposat a tot aquell que se li ha enfrontat en trinquets, carrers i frontons. I cada colp de pilota li ha deixat una marca en el cos. En la universitària apareix un conill d'índies, saps? Que no hem vist mai una persona en lesions tan rares. Però pensa que jo les ha fet... No sé, les porto molt a gust, no? És una cosa que apareix un yonqui en la pilota. La pilota és un esport complet i dur, i per tant, com qualsevol atleta, el pilotari professional ha d'aconseguir una bona condició física. La preparació de les mans és prioritària per evitar lesions.
Per exemple, així s'observa la diferència entre una mà normal i la del pilotari Freddy. Després de milers de colps de pilota, l'estructura òssia de la mà de Freddy està notablement alterada. Les proteccions són imprescindibles i cada jugador les adapta al seu gust seguint un antic ritual. Per no tindre la mà equipada adequadament, això, pues, normalment, quan es comences a jugar és quan més te notes, no? Perquè quan entres en partides noves, en pilotes diferents, pilotes d'un altre pes, aplega un moment en què la mà, pues, te fa mal. I si te fa mal, tenen més dificultats, no? Perquè no és igual jugar a gust, pegar-li a gust, a recibir un col d'una pilota tan dura en la mà que te puga fer mal, te puga fer una sentada, o te inclús fer-te un derrame en la mà o fer-te qualsevol... no se vol cosa. Entonces, pues, a base de partides i partides, pues, vas intentant, acoplant-te la mà, arreglo les dificultats que puguen vindre. Els orígens de la pilota valenciana es perden en els segles, però sembla que a l'antiga Grècia ja existia un joc paregut. Nosaltres localitzàrem en el Museu d'Atenes un fris grec del segle VI abans de Jesucrist, en el qual 6 homes estan jugant a pilota. I estan jugant 3 contra 3, exactament en les mateixes posicions, hem fet l'estudi anatòmic i esportiu, exactament en les mateixes posicions en les que avui se juga la modalitat de llargues, que és la més antiga. De Grècia va passar a Roma i el joc es va estendre per tot l'imperi. El nostre territori s'ha conservat fins avui, a pesar del temps i de les prohibicions, perquè, com va passar a la ciutat de València el 1391, les autoritats censuraren la pilota per evitar les blasfèmies que proferien jugadors i públic enmig de la passió del joc. Però el ben cert és que 2 dies després d'això era tal l'aldarull que s'havia fet que els mateixos senyors de l'Ajuntament tinguin que escriure a l'encor del rei demanant-li per favor que enviés ajuda, perquè la molta gent que n'hi havia aficionada a jugar a pilota havia anat a parlar amb els nobles de primera mà i els havia demanat que els ajudés i anaren casa per casa de tots els regidors de la ciutat en recordant-se de la honradesa de les seues senyores i diguent-les que no s'esperava menys d'homes que tenien dones com ixes el que prohibiren jugar a l'esport que era propi del poble. Durant segles la pilota s'ha jugat al carrer, amb 3 modalitats principals. A llargues, on els 2 equips s'han de tornar la pilota a l'aire o al primer bot, a galotxa, on a més els jugadors s'han de passar la pilota per damunt d'una corda, i a raspall, que es caracteritza perquè no hi ha corda ni cap altra separació entre els bàndols i la pilota sempre està en joc, inclús quan corre per terra. Però les ciutats creixen, cada volta hi ha més cotxes i les casetes s'han convertit en grans edificis. Aquestes variables van traslladar la pilota als trinquets, on l'escala i corda, juntament al raspall, és la modalitat més popular. El feridor del bàndol contrari trau la pilota després d'haver-la botat en la pedra i la dirigeix al dau. Des d'ací, el jugador la tornarà per dalt corda a l'altre costat, amb un colp a l'aire o després del primer bot al dau. L'ambient previ a una partida és bulliciós i molt característic. Mentre els jugadors s'arreglen les mans, els aficionats van entrant a poc i es fan un mosset. És el moment de pensar per qui es travessarà i els diners que es jugaran. La Genovés. Perquè m'agrada la veia bona. Quants diners pensa gastar? 1.000 durets. Jo pensa la sol. I quan se va jugar? De 1.000 pesetes. Jo me crec que de moment en serà sol. Quants diners se pensa gastar? Jo 5 o 6.000 duros, la meva postureta. Els marxadors canten blaus i rojos, els 2 bàndols pels quals el públic pot travessar. Un jutge vota les pilotes amb què es jugarà la partida i entre el públic no falta el tradicional caliqueño,
Durant el joc, qualsevol lloc és bo per no perdre's cap 15. La relació entre jugador i espectador és distinta a la d'altres esports. És prou intensa, no?, perquè el tot és d'esport i l'espectador està un poc, si diguem, ho sent, no? Així l'espectador viu més que en res, no?, perquè està inclús dins, està inclús l'espectador juga moltes vegades, no?, en pilotes decisives. Jo penso que l'espectador, dins de la canxa, té un paper molt important. Estava jo el teu cunyat i passàvem a l'esprar. Estos dos homes també han tastat el gust de les victòries i el calor dels aficionats en un trinquet. Ara estan retirats, però recorden amb nostàlgia el temps en què eren els número 1. Som Vicent Ruiz, el Xato de Museros, i Antoni Reig, Rovellet. Molt elegant. Ahí dins, només de voler l'orella n'hi havia prou. Tots es quedaven mirant com jugava. Molt, molt a gust. A més, tenia una esquerra divina. Li entrava ahir al 7:30, al 8, a l'aire, i no la deixava votar, i això animava molt el públic. I, a més, mos fotia a nosaltres. De Xatet? Hombre, pues... Això del Xatet no és que siga difícil de definir, però havia un conjunt de coses que aglutinava, que eren molt grans, que era una tècnica molt depurada, unes facultats fora de sèrie, i poderío, des de les forces que tenia... Les forces que tenia molt un poderío. Era una altra època. Per exemple, jugadors i aficionats havien de guardar les formes perquè la blasfèmia estava castigada. Això generava anècdotes com esta. Una anècdota, que tu no la saps, jo te la contaré, d'uno que era amic teu, també jugador i amic. I el que passa és que la paraula no se deu de dir, però bueno, bé, és igual. Estem jugant Ramonet i jo contra Juliet, Xatet de Carlet i Saque, bueno, una partida. Era Setmana Santa i en un trinquet que es jugava en aquella època, estava tot tancat, en l'època que nosaltres jugàvem, era en el Beric. I estàvem jugant i faltava un xop a acabar i teníem nosaltres val i 30 per acabar la partida i Juliet, una pilota dificilíssima, dixes quasi impossibles, la passa i la fica allà en la gent i es fa tant a favor d'ell. I este Ramonet, l'home, que era molt nerviós, era un home... Xatet, sí que tu l'has conegut. Sí, Ramonet. De Rafael Bunyol. Solta un taco, es cagant Déu. Perdó, però és aixina, no? I en això estava l'alcalde, per cert, i enviar al municipal a pagar-ne la multa de 5 euros. Parant en la partida, baixar al municipal a dir-li que havia dit aquesta paraula i que havia de pagar una multa de 5 euros. Ramonet portava la cartereta sempre darrere de la xaqueta, trau i li dona 20 euros perquè se cobre, i l'home diu, no tinc canvi. Diu, no té canvi, doncs ara, caguen-deu, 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 en Pau, en Pau. Ara que acabarà havia 20 euros. A 5 euros cada blasfèmia es paga i ja... Rovellet sap el secret de la fabricació de la pilota de baqueta. Hi ha un pacte entre els artesans per no desvelar-lo i tan sols poden dir allò més obvi. En primer lloc, se tallen els gallons, els 8 gallons. Se fan els foraets, els 5 foraets en cada part de cada galló. Ja estan fets. Llavors, la pilota se fica a remulla, en àvia. Ja està la pilota a remulla en àvia. Quan comprèn el senyor que la fabrica, que ja està el temps que creu ell que és convenient, llavors l'estrau i se cus. I se va donant-li forma a la pilota. Conforme vas cosint, vas tirant dels fils, vas donant-li forma a la pilota, quan ja arriba un punt en el qual se té que reomplir. Se reompli, se tanca la pilota i se fiquen els moldes, de major a menor. I quan ja l'has moldejat i l'has acabat, queda això. Estos dos amics han viscut junts els moments millors i també els més amargs, com el dia en què una pilota desgraciada va apagar per sempre la llum en l'ull esquerre del Xato de Museros. Però la passió pel joc no se'ls ha acabat i quan poden reviuen els dies de glòria. Caiga la pilota, va. Rovellet, a més, continua lligat al món de la pilota. Ell és el responsable de seleccionar els xiquets que destaquen en els clubs i que poden ser els campions del futur. Este senyor va triant de cada escola municipal
quin és el xiquet que té ració. I és on realment se preparen els xiquets que possiblement van a ser figures en la pilota. El treball dels monitors en cada poble és molt important. Joan Bautista Rodrigo, fill del pilotari Losa, va fundar fa un any el Club de Pilota Valenciana de Godella. De moment només tenen un frontó per entrenar-se, però il·lusió i ganes de treballar amb els xiquets no els en falten. No és només el tindre que jugar a pilota, sinó que has de mantindre també contents els xiquets. Preparar-los un poc físicament també, perquè és una cosa de les que intentem així en este club, que no sigui un xoc de diversió només. Nosaltres sempre hem pensat que un jugador de pilota no té que ser, diguem, un jugador silvestre, no? Sinó que es té que formar. Però això xoca en la divertimenta, no? Els xiquets volen vindre a divertir-se. I nosaltres intentem compaginar una cosa i altra. Diuen els experts que els campions naixen, però això no és prou. Bueno, pues que paciència, que hi ha moltes hores de pilota, pilota, que no tinga perea, d'equipar-se un dia, un altre, i pues sí, això una, i l'altra, pues, cuidar detalls, anar al preparador, i si té ganes de agarrar-se-ho en sèrio, que se cuide molt. Jo us puc dir que, si els agrada, disfrutaran com un burro, que val la pena. Jo, per lo menos, tinc que ser agraït. Jerry. Hola. Hola. Bueno, ¿quién eres y qué estáis haciendo aquí? Yo soy Jerry Holmes y pues soy inglés, pero aquí en Godella pues tenemos este equipo. Tenemos varias nacionalidades. Einar, que es un sueco. Alan, que no lo veo, que es francés. Y a Marian, que es de Rumania. Pues jugamos o intentamos jugar pues porque nos gusta mucho el deporte y sobre todo la pelota valenciana. Com hem vist, este esport ha obert fronteres. I prova d'això serà la Copa Internacional que d'ací a un mes es jugarà a València. Amb més de 2.000 federats, 70 escoles municipals i centenars d'anys de tradició, la pilota valenciana va de bo i fa vibrar milers d'aficionats cada volta que comença l'espectacle. El futur està en les mans de tots.